3 dies. Cristóbal, on està el Cristóbal, que és l'especialista en rec? Va, explica'ls això del rec. Sí, freqüència, vull La saber. freqüència que diu ell. Cada 2 días, 2 horas y media de agua. Cada 2 días, 2 horas y media de agua. Gota a gota, Pero gota a gota. La palla aquesta. La palla té la funció La ruïna. De mantenir la humitat d'aigua. de mantenir aquesta humitat que donem amb el gota a gota, la manté més, i té una altra funció que és evitar l'herba. Molt bé. En aquest Ja tros, són dues coses. si veu venir algú, l'any passat les tomaqueres estaven a aquella banda. A aquella banda fem una lleguminosa, que és la d'això, que ja portarà nitrogen a la terra, i igual l'any que ve les passem allà. Aquí hi ha molta jonsa, que és aquesta herba, que si la trobeu a un hort... Això és el més punyetero que hi ha quasi per mala herba, perquè no ho acabes mai amb això. Llavors, el fet de això és un acolxat, aquest de la palla, doncs això manté humitat i també controla herba, perquè sempre controla una mica l'herba de la palla. Repeteix l'aigua, la freqüència, per favor. Cada 2 dies. 2 dies i mig, unes 2 hores... Cada 2 dies 3 i hores. mig, 2 hores d'aigua. Ara, si Dos i fa, dos, vai. si fa més 2 insolació, dies, doncs això 2 ho hores. baixeu una mica. Cada 2 dies, 2 hores. Hi ha gent que li agrada regar mitja hora i també es pot fer mitja hora cada dia, però clar, nosaltres aquí som voluntaris. I amb això del rec gota a gota en general, no? Depèn també del calor que faci, de la temperatura. Fiqui una mica el dit i ja controla. L'aigua vol dir això, doncs regar amb gota a gota, no? Sí, gota a gota. I l'invent aquest de l'embut, que hi ha un embut allà? Bueno, això ja explica la Bàrbara. Ara la Bàrbara us explica un moment. Aquí darrere em preguntaven abans com controlem les plagues. Veureu que aquestes tomaqueres estan afectades perquè aquest any no hi ha humitat i no tenim fongs, que és una de les coses que afecten més les tomaqueres, però aquest any, com que hi ha molta insolació, el que tenim és aranya roja i algun altre àcar més petit, del bronzejat, em sembla que es diu, que és la Bàrbara. On està la Bàrbara? Aquí, la Bàrbara. Els expliques tu, Bàrbara, això del tema aquest de... El tema que rosteixen les tomaqueres. Sí. Això és un àcar molt semblant a l'aranya vermella, però molt més petita. Amb una lupa especial s'arriba a veure, però no és ni semblant a l'aranya. I això el que fa és rostir les tomaqueres de baix cap amunt. La gent ara es pensa que és un fong, que no sé què. No pot ser perquè no plou. És un tema d'humitat. A baixes humitats, els àcars hi van. I això normalment es soluciona amb sofre. Amb sofre un cop al mes durant els mesos més calorosos, juny, juliol i agost, aquest problema desapareix. Una cosa important per un neòfit, jo soc de Píssia, A peu de cada canya. A peu de cada canya. Què, llavor o planter? Bendiciendo. No, nosaltres aquí fem una altra fira, pels que no sapigueu, fem una fira que es diu Lliga't a la Terra, que és això que posa aquí darrere. Molt bé. El Això Lliga't haig de a la comprar Terra la també. fem normalment a mitjans d'abril, el 10 d'abril, el 15 d'abril. I fem planter d'aquestes tomaqueres, que són varietats antigues, i el podeu trobar aquí. Què passa amb aquestes varietats? Que estan adaptades amb aquest clima. Els híbrids, la gent ens hem d'adaptar amb ells. La nostra terra, el nostre adob, la nostra aigua, si no té les condicions que necessita un híbrid, a vegades no li va bé. Us venen un híbrid i no van bé. Bueno, doncs perquè les condicions... Què és un híbrid? Un híbrid és una planta que s'han barrejat Vàries. diverses És un planter, varietats. un planter. Sí, és un planter, però d'una planta que no és reproduïble després, perquè la llavor que surti sí que sortirà alguna cosa, però no tindrà les condicions, poden tenir aquelles condicions o unes altres, perquè és una barreja de diverses varietats. I el planter a peu de I cada aquest canya. és un planter que és de... La varietat aquesta té unes característiques i manté les característiques. Per tant, qualsevol llavor d'aquest tomàquet, vosaltres la podeu reproduir, podeu fer una plàntula, plantar-la i tindrà aquelles característiques. Sempre. Però aquestes plantes del Vallès estan adaptades amb aquesta terra, amb aquest clima, amb aquesta aigua. Cosa que no té l'híbrid, que l'han fet igual a Estats Units o a Singapur. I aquesta jaqueta blanca s'ha de comprar també per... Aquesta vam fer la primera i ja no hem tornat a fer, però vaja, si hi ha afició, jo li dic a la que s'encarrega que encarregui ja unes quantes Depèn de la comarca, per exemple, no és el mateix aquí el tomàquet que el Baix Llobregat, per exemple.
Aquest què li ha passat amb aquest? Aquest tomàquet què li ha passat? Com adaptes? Això és una cremada. Això és una cremada del sol. Com adaptes? Bueno, 2 hores, Ja s'han adaptat, Sí. si compres varietats Si voleu anar entrant entre varietats, les aneu mirant aquí a les d'amanir i les altres estan per allà les de penjar. Jo tinc un hort que està fet amb jardineres. Aquest any no hem tingut el problema de l'aranya vermella, però hem tingut el problema de la mosca morta. Això de la botellana, com és això? No ho havia sentit mai. A veure, no sé si farem una única conversa. Espera, perquè si comencem a fer-ho, al final la gent no s'entén de res.